Bones tardes a tots. En primer lloc, jo voldria donar les gràcies a la Universitat Pompeu Fabra per haver reunit aquest auditori tan distingit, incluït el professor Nadal, que jo crec que no ens veiem des de que ja fa una quarantena d'anys era alumne de l'Escola Diplomàtica. Recordo que una vegada ara amb el cap, vostè va dir en aquell curs que ens feia una frase en català i va haver-hi algunes, ja no sé molt bé què va ser, com alguna mostra allí una mica estranya. I recordo que vostè d'una manera molt contundent va dir: senyors, aquesta escola que vostès aprenen en tantes llengües el que haurien d'aprendre és català. I l'enteniment en aquest país hauria de començar per aquí. Que va ser més o menys això, Bé, tres vegades ambaixador del mateix país, jo dic no perquè són tres països diferents. Són tres països diferents. I de fet ara ja fa 15 dies que no sóc a Xina i això de que sóc un expert, pues, no ho sé. Al cap de 15 dies que no ets allà, allò va a una velocitat tan gran que segurament ja no sóc res. Potser dir que el que he preparat intentaré parlar una mica del que unes pinzellades sobre el que ha sigut el creixement a la Xina aquests 30 anys. Després parlaré dels problemes, parlaré del plan quinquenal número 12 que acaben d'aprovar fa poc, on intenten afrontar aquests problemes que tenen. Parlaré de la societat del coneixement, que és un dels grans objectius dels dirigents de Xina, i crec que aquí en aquest lloc és especialment escaient de fer-hi una referència. I després parlaré del que Espanya i les nostres empreses poden intentar treure d'aquest nou plan quinquenal que s'ha aprovat. Això serà una primera tongada. I després hi haurà temps pel debat, els comentaris, les preguntes i tot el que vulguin. Si el desembre de l'any 78, quan Deng Xiaoping va posar en marxa la política de canvi econòmic i apertura a l'exterior, algú hagués sigut capaç d'imaginar que Xina avui estaria on està i ho hagués dit, les rialles s'haurien sentit fins a Pequín, haurien dit que estava boig, ningú s'hauria cregut. Efectivament, fa una trentena d'anys, qui es podia imaginar que avui Xina seria, com s'acaba de dir, el banquer del món? Els que tenim alguna edat d'aquí, d'aquesta sala, quan érem petits anàvem amb una espècie de guardiola tota rodona i amb un barretet així xino per dalt, a demanar caritat pels xinos. I llavors, pagant una quantitat que em sembla que era algo així com un duro, podies batejar un xino, bautizar un xinito. I, o sigui, dos Ramons, tres Joseps. Jo sempre em deia, com ho deuen fer això? Deu ser que el doctor Creus, que era el rector d'allà de la Seu, deu tindre una comunicació directa amb aquells de Pequín, no? I que els diu, escolti'm, ara en batejarem tants i volem tants Ramons i tants Joseps. Bé, avui, evidentment, els que van amb la guardiola a la mà a demanar aviam si cau alguna cosa són els caps de govern de qualsevol país del món i, naturalment, cap on van és cap a Pequín. Qui es podia haver imaginat fa una trentena d'anys que avui Xina tindria el segon PIB del món, havent adelantat el Japó, quan només fa 10 anys, el PIB de Xina era el 28% del Japó. Clar, si tu no et mous en 10 anys i un altre país creix a l'11% acumulatiu, doncs vol dir que en 10 anys passes del 28% al 100%. Qui podia haver dit que avui tindrien a Xina la supercomputadora més ràpida del món, que serien el primer mercat de l'automòbil,
que serien la primera potència exportadora, que haurien superat l'any passat als Estats Units com a potència manufacturera, que tindrien avui els trens més ràpids del món que van a 350 per hora. L'any passat, Forbes Magazine va dir que Hu Jintao era la persona més poderosa del món. I, naturalment, a la Xina avui hi ha els excessos dels nous rics, els que juguen a golf per allà a Canton, amb pals d'or. Una subhasta a Hong Kong l'any passat, 93 ampolles de Chateau Lafite del 1869 es van vendre per 437.900 lliures esterlines. Un Macao que ja té uns casinos més grans que els de Las Vegas. I dic això de Las Vegas, que és un dels grans símbols del capitalisme americà. En 30 anys, Xina ha multiplicat el PIB per 16. A Espanya parlàvem de miracle quan doblàvem en 10 anys. Si l'any 78 el PIB de Xina era el 2,3% del global, l'any passat va ser el 9%. Si l'any 78 era el PIB de Xina el 6% dels Estats Units, ara és el 40 i pico. El PIB per càpita l'any 80 era de 205 dòlars a preus de mercat i ara és de 4.400. De la pobresa mesurada per $1.25 dòlars al dia del Banc Mundial, l'any 81 estaven sota aquesta ratlla de la pobresa, l'any 81 el 84% de la població i avui són menys del 20%, és a dir, que han tret de la pobresa, en alguns casos, com sabeu, de la misèria absoluta, a més de 600 milions de persones. Xina té ara 93 ciutats que passen de 5 milions d'habitants i d'aquestes 8 passen dels 10 milions. La crisi naturalment ha accentuat totes les tendències que ja hi havia. El PIB d'Estats Units de l'any 2005 al 2010, PIB d'Estats Units ha crescut al 5%, el de la Unió Europea al 4%, el de Japó al 2%, el de la Índia el 47 i el de Xina el 69. La previsió del Fons Monetari és que aquest any el 30% del creixement mundial s'hagi produït a la Xina. I de fet, fa un parell d'anys, l'any 9, el 100% del creixement mundial es va produir, com és sabut, fora d'Estats Units i la Unió Europea. Un deport dels últims temps és endevinar quan el PIB de Xina atraparà el d'Estats Units. Fa una dècada el consens era que això passaria a mitjans de segle. Després es va dir l'any 2045, 2040, 2035, 2030 i Goldman Sachs fa un parell d'anys va dir l'any 2027. Només faltava que diguessin el dia i l'hora. Pricewaterhouse, amb un estudi publicat aquest any, gener d'aquest any, el món a l'any 2050, diu que en paritat poder adquisitiu Xina superarà Estats Units l'any 2018 i a preus de mercat l'any 2032. I per l'any 2050 el mateix estudi de PricewaterhouseCoopers diu que en PPA, paritat poder adquisitiu, Xina tindrà un PIB que serà el 57% més gran que el dels Estats Units i a preus de mercat un 35% més gran. I Goldman Sachs per l'any 2050 estima que Xina tindrà un PIB de 70 bilions de dòlars i Estats Units de 40, dic 70 i 40, és a dir, gairebé el doble. Naturalment, els pronòstics, per moltes les projeccions, per moltes raons, poden no complir-se. Això només es veurà si es compleixen o no en el seu moment. Ara bé, si cap a l'any 2050 el PIB de Xina és un 50 o un 30% només del dels Estats Units, és evident que les conseqüències a l'ordre tecnològic, a l'ordre polític, a l'ordre geoestratègic, són fantàstiques. El món realment està canviant davant dels nostres ulls a una gran velocitat.
La conclusió de tot això que fa el Banc Mundial és dir que Xina ha fet en una generació el que a la majoria dels països els ha costat segles, i d'altres diuen que en aquests 30 anys Xina ha fet el Renaixement, la Il·lustració, la Revolució Industrial i la Revolució Digital, tot d'una tacada. Naturalment, això són metàfores, però d'alguna manera dona una idea del que està passant en el món. Està clar que la moneda té una altra cara, que Xina té molts problemes i vulnerabilitats i no pot passar d'altra manera amb un país de 1.400, a la ratlla, 1.400 milions d'habitants, que ha conegut aquestes últimes dècades el procés de desenvolupament econòmic més gran, més fondo de la història. A mi, el que estic veient allà a la Xina, professor Nadal, em recorda allò que estudiàvem a la Facultat dels Arbitristes. Allà darrere del 16, el 17, naturalment que ningú es podia posar políticament amb aquells felips, allà hauria sigut molt perillós. Però els economistes, amb una gran llibertat, deien el que volien. I, doncs no sé, el Cellòrigo, el Navarrete, el Tomàs Mercado, el Luis Ortiz, aquella gent feien unes crítiques aparentment econòmiques, però que realment eren crítiques polítiques ferotges. Quan deien que aquest país està gastant tots els metalls d'Amèrica en pagar guerres per aquí fora, creant una inflació que el que fa és destruir la indústria de Castella, i després aquests diners tots van a parar a les butxaques dels genovesos, dels banquers genovesos o alemans, és evident. Doncs a Xina avui dia està passant això també. Tu no et pots posar amb el Partit Comunista, però els economistes i fins i tot els polítics fan unes crítiques devastadores de l'economia i de la societat que evidentment són crítiques polítiques. Una de les més dures d'aquestes crítiques diu el següent: l'economia de Xina és inestable, desequilibrada, descoordinada i a llarg termini insostenible. I dius, bueno, com algú es pot atrevir a fer una crítica tan terrible d'una economia que fa 30 anys que creix el 10% anual? Qui és aquest que s'ha atrevit a tot això? Bueno, doncs aquest, ni més ni menys, és el primer ministre de la Xina, Wen Jiabao, que de més va dir això l'any 2007, és a dir, abans de la fallida de Lehman Brothers. Ja m'hauria agradat a mi que el primer ministre de qualsevol país europeu o el president dels Estats Units l'any 2007, quan érem nosaltres els que estàvem a punt d'estimbar-nos, hagués tingut la visió per dir el que va dir aquest senyor: tenim una economia insostenible i ens estimbarem. L'autocrítica no falta i crec que això és molt bona senyal. El primer ministre Wen Jiabao, d'altra banda, es confessa lector de la teoria dels sentiments morals d'Adam Smith, i també m'agradaria saber quants primers ministres hi ha al món que tinguin aquesta mena de lectures. Wen va concretar així aquests desequilibris i descoordinació que dèiem. Creixent limitació sobre els recursos i el medi ambient, desequilibris entre inversió i consum, grans diferències de renta, insuficient capacitat d'innovació científica i tecnològica, estructura industrial irracional, desequilibris a la base agrícola, creixents desequilibris entre la zona urbana i rural i entre regions, falta d'educació de qualitat i defectes de la sanitat, pressió a l'alça sobre els preus, amb creixements de preus exorbitants a la vivenda en algunes ciutats, expropiació de terres i demolició de cases il·legal, problemes a la seguretat alimentària, corrupció rampant a certes àrees. Bé, com es veu, un catàleg ampli i acertat dels problemes de la Xina. S'hi podria afegir l'envelliment de la població, els nacionalismes, la necessitat d'adaptar
el sistema polític, els canvis socials i econòmics i mentals, en fi, han adoptat fa pocs mesos, aquest any, doncs, el plan quinquenal número 12, que a partir d'aquest diagnòstic tan directe i amb tan poques concessions, intenta agafar el toro per les banyes. La planificació a la Xina bàsicament és indicativa pel sector privat i imperativa per l'administració, o sigui, una mica allò que teníem aquí amb aquells plans de López Rodó. El model econòmic de Xina, com se sap, és avui un problema que està a mig camí entre la planificació soviètica i el Greenspan. És a dir, els preus ja són amb un 95% preus de mercat, però hi ha un fort sector públic que produeix aproximadament una tercera part del PIB. Segons els teòrics marxistes de la Xina d'ara, marxistes entre cometes, clar, el sistema seguirà sent socialista mentre hi hagi un predomini de la propietat pública. Aquest predomini no està especificat enlloc. Així no es diu enlloc que el 51% dels medis de producció hagin de ser de propietat pública. No, no es diu. Avui, aquest predomini de la propietat pública es concreta amb aproximadament unes 100 grans empreses que són de propietat estatal. Algunes són 100% de propietat pública, sobretot el sector de la defensa, de l'armament, però la majoria d'aquestes empreses tenen estructura corporativa, les han tret en borsa i l'Estat es queda el percentatge que li sembla, que de vegades és un 30 o un 40%. Aquestes empreses són les més grans del país i del món, empreses de petroli, d'electricitat, també empreses de l'automòbil, que no ho oblidem, General Motors va ser la que després va fabricar els tancs, és a dir, que això també té unes vertents militars, i els grans bancs, els quatre grans bancs que controlen el 60% de tot el crèdit que es dona a la Xina. Doncs, a través d'aquest sector públic, ells controlen l'economia en el seu conjunt. Ells han sigut molt crítics amb la falta de regulació de les economies occidentals i sobretot de l'economia americana. Liu Mingkang, el president de la Comissió Reguladora Bancària, va dir que la regulació als Estats Units feia riure, que als Estats Units i a Europa també s'ha infravalorat la importància de l'Estat en la gestió de l'economia. Aquesta crítica em recorda la que va fer el Lula, el president passat de Brasil, quan deia, bueno, a nosaltres amb aquest consens de Washington ens han imposat unes polítiques monetàries i fiscals sumament estrictes i quan ha arribat l'hora de la veritat, aquella medicina de cavall que ens han fet empassar a nosaltres, resulta que els americans han fet tot el contrari, s'han endeutat més i més i més i han practicat una política de passar amb avions tirant bitllets de 1.000, però què és això? Què és això? Quina manera de tractar? El desenvolupament econòmic en el nou plan quinquenal segueix siguent prioritari. És evident que per poder distribuir més té d'haver-hi un pastel que vagi creixent cada vegada més. Però el primer, diu el plan, és la gent. Augmentar el seu benestar és el punt de partida i el punt d'arribada de tota la nostra feina. Això també el primer ministre Wen Jiabao. Prioritzen ara l'augment del consum i, per tant, canviaran el paradigma econòmic per passar a un model que depengui molt menys de la inversió i de l'exportació. I, de fet, estan disposats a reduir el creixement els pròxims anys a un 7% a partir d'aquest 10% que tenen ara i tothom pensa que no podran fer-ho, que seguiran creixent a més del 7%. També estan disposats a augmentar molt els serveis i basar-se menys en la indústria. L'augment dels llocs de treball i dels salaris es consideren molt importants per poder fer tota aquesta política.
preveu el plan que la renta per càpita com a mínim augmentarà algo més del 7% anual previst del creixement i que pels salaris mínims augmentarà un 13% a l'any i que es prendran mesures per aconseguir que aquests augments de la renta no vagin a parar més estalvi, sinó que parin amb més consum. Mesures com és ara l'extensió de la seguretat social a tots, gastos forts en educació, construcció de vivenda subvencionada. Es calcula que preveu el plan que el 20% de les famílies tindran accés a lloguers baratos i en aquests 5 anys es construiran ni més ni menys que 36 milions d'apartaments de renta baixa. S'estima que en aquests 5 anys el consum pujarà del 34% del PIB que té ara a entre el 42 i 45 del PIB. I d'aquesta manera tant es corregirà el model econòmic insostenible com es corregirà la creixent diferència de rentes entre grups socials i regions que certament, si no la corregeixen, pot portar a problemes socials i polítics molt serios. Jo considero que el canvi que suposa aquest plan quinquenal és tan important com l'entrada de Xina a l'Organització Mundial de Comerç l'any 2001 o inclús gairebé tan important com els mateixos canvis l'any 78 quan Deng Xiaoping va introduir la nova política econòmica. D'altres punts molt importants del plan són la lluita contra el canvi climàtic i el pas a la societat del coneixement. Alguns d'aquests arbitristes que dèiem, d'aquests economistes molt crítics, alguns d'ells el CEIPS, un per exemple el professor Wen Jianmao, amb el que jo parlo sovint, diuen que s'hauria de fer algunes coses si realment es vol passar en una societat del consum que no estan previstes de cap manera en el plan, com és ara. Augmentar els tipus d'interès que la banca paga als estalviadors. La banca està pagant uns tipus d'interès de l'ordre del 3%, que em sembla que avui o ahir deien els diaris que ho pujaran al 3,5. Bé, avui són tipus d'interès, tinguent en compte la inflació, negatius. I en canvi la banca deixa els diners a 3 o 4 punts més dels que ella dona als estalviadors. I la banca treu el 80% dels seus beneficis d'aquest spread, que és un dels més grans que hi ha al món. Doncs aquests arbitristes diuen que el que s'ha de fer és obligar la banca a pagar als estalviants uns tipus d'interès més alt o, d'una manera més directa, liberalitzar els tipus d'interès. Bé, una altra d'aquestes mesures que els arbitristes demanen és que les empreses públiques, en vez de quedar-se quasi bé tots els beneficis i reinvertir-los sense parar, distribueixin molts més dividendos. Dividendos que, evidentment, amb la major part anirien a parar al pressupost públic, posat que aquestes grans empreses són estatals, i llavors el pressupost es podria dedicar a cobrir aquests gastos de seguretat social, d'educació, de salut, etc., que farien que justament els ciutadans gastessin més, perquè avui gasten poc, perquè justament han de pagar tots aquests gastos que l'Estat no contribueix gaire a pagar. També parlen els nostres amics, els arbitristes, d'estimular la venda del dret a l'ús de la terra, que de fet ja està permesa, però que això es pogués ampliar i es pogués utilitzar com a garantia pel crèdit bancari. També parlen de la revaluació del yuan. Bé, totes aquestes mesures comportarien efectes polítics molt delicats. Bàsicament, la reducció dels privilegis de l'empresa pública entre els que hi ha la gran banca pública, quan aquestes empreses estan molt estretament relacionades amb el poder polític i tenen gran capacitat de pressió sobre el poder polític. A Xina diguem que hi ha hagut una simbiosi entre la classe política i la classe econòmica. L'efecte positiu d'això és que s'evita l'enfrontament i la desestabilització política greu, però el preu que es paga és que els interessos econòmics d'aquesta classe condueixen de manera
a creixents diferències de renta que poden portar, com dèiem, si no les retallen, a la desestabilització política del país. Jo m'atreviria a dir, si no sembla una mica demagògic, que aquestes grans empreses públiques a la Xina tenen un sistema d'explotació tan perfecte com el de Wall Street als Estats Units. Bé, potser no m'ho prengueu al peu de la lletra, però ja m'enteneu el que vull dir. S'haurà de veure si aquest nou plan quinquenal serà o no capaç d'imposar-se els interessos creats. El poder realment entén que té d'haver-hi una distribució de la renta més equànim, més justa, i posat que el nou plan quinquenal promet que això es farà, ara serà molt difícil que no mirin de fer-ho, perquè el ciutadà del carrer ara té una promesa formal de que tot això canviarà. Passo... De fet, sobre el que pot passar amb el futur de la Xina, hi ha dues grans escoles. Els que diuen que es donaran una gran patacada. He vist ahir mateix en una d'aquestes cadenes americanes un moment ahir al vespre que estava fent zapping el Rubini, aquest economista de la Universitat de Columbia que va anticipar la crisi econòmica, etc., i que repetia una cosa que jo ja li havia llegit en un article del Financial Times fa no gaire, que Xina tindrà un hard landing, que això acabarà malament, que hi ha tota aquesta bombolla immobiliària, que ell ha estat fa poc en allà i ha vist que per anar de Xangai a Hangzhou hi havia unes línies de tren superràpides que anaven mig buides, a la vora quan passàvem el tren va veure unes grans autopistes molt modernes que també estaven molt buides i a més hi ha aeroports i diu bueno, tot això és una disbauxa, això no pot ser, això acabarà malament. Bueno, aquesta és una escola. L'altra escola és la que diu que Xina serà capaç d'anar resolent els seus problemes com ha fet fins ara. Fa poques setmanes a Pequín vaig assistir a unes jornades econòmiques convocades pel Banc Asiàtic de Desenvolupament i un dels que participava era un professor de la Brookings Institution, que és un dels grans experts mundials en l'economia xina, que es diu Nicolás Lardy, que segur que el coneixeu aquí, els que us dediqueu a l'economia xina. Nicolás Lardy és una persona molt crítica amb l'economia xina i en aquella ocasió va resultar molt optimista. Va dir que el que havia fet Xina per treure el país de la crisi era bàsicament correcte, que les infraestructures que s'estan construint pot haver-hi algun error. Jo no dic que el Rubini en aquest cas concret no tingués raó, que potser la té, però en general deia Lardy que s'està fent el que s'ha de fer, que el país necessita molta infraestructura. També deia que pensava que no hi havia bombolla immobiliària, que encara que es construeix molt, la pròxima dècada, dècada i mitja, 200 milions llargs de persones han de passar del camp a les ciutats, encara hi ha una població agrària massa elevada, i que hi haurà suficient demanda immobiliària per absorbir l'oferta i que ell pensava que no hi havia bombolla. Evidentment, qui té raó, ningú coneix el futur. Ningú coneix el futur. Però jo sí que vull dir que fa els 25 anys que fa que em dedico a les coses de Xina, he sentit a dir sempre, sempre, el següent. No pot ser, s'estimbaran, després de pujades hi ha baixades, això és insostenible, es trencaran el cap. Bé, de moment els que ens han trencat el cap som nosaltres i potser ens l'han trencat de veritat l'economia occidental i som com aquells pollastres que els tallen el coll i encara caminen unes passes i, en fi, ja veurem si realment el que ha passat ens en sortim i com ens en sortim. Per exemple, després de Tiananmen, gent que semblava que hi entenia deia Xina tindrà un moviment estudiantil intractable igual que Corea del Sud. Tindran guerrilla urbana.
en vista del cost polític dels canvis econòmics, tallaran el canvi econòmic i tornaran enrere. Al moment que van entrar a l'Organització Mundial de Comerç l'any 2001, alguns deien Suronji, el primer ministre d'aleshores, és molt valent. Ha decidit que el que no pugui surar s'ensorri, però que els que surin realment puguin competir amb qualsevol empresa mundial a dintre de Xina i després als mercats internacionals. Ara bé, deien, pagaran un preu molt alt. El preu serà que sectors industrials sencers desapareixeran. Primer exemple, el sector de l'automòbil. Bé, avui Xina té el mercat de l'automòbil, com sabeu, més gran del món. Quan a la Xina només tenen cotxe, ara per ara, el 3% de les persones amb edat de conduir i als Estats Units en tenen més del 90%. La indústria xina controla un terç del mercat interior de Xina competint amb totes les grans multinacionals del món, moltes de les quals, començant per General Motors, tenen el cap fora de l'aigua gràcies al mercat de Xina. I Xina està comprant empreses, la compra de Volvo fa poc, estan molt adelantats amb la qüestió del cotxe elèctric i estan exportant milions de cotxes, encara no a Europa i als Estats Units, però sí a d'altres parts del món. Una altra cosa que se sentia dir amb molta contundència fa no gaires anys, fa, diguem-ne, 15 anys, era que l'empresa pública absolutament deficitària i en fi, un desastre de dalt a baix, això era un problema que no es podia resoldre. Bé, doncs, Suronji, aquest primer ministre que dèiem, de l'any 95 al 2005 va posar al carrer de les empreses públiques 60 milions de persones, no els van deixar tirats, ja saben ells el cost polític que això tindria, els hi van donar subvencions, van reeducar laboralment els que van poder, però el cas és que van descarregar les empreses públiques d'aquelles obligacions que sempre els hi posaven números rojos, com és ara pagar el pis dels empleats, el col·legi de la canalla, els metges, la jubilació, els pocs que tenien seguretat social eren els empleats de les grans empreses públiques, les van descarregar de tot això, van posar al carrer tots aquells obrers que sobraven, les empreses petites i mitjanes no rentables les van privatitzar i aquestes grans empreses públiques que eren un desastre, avui doncs, són una mina. És veritat que es beneficien de monopolis, o sigui, l'empresa del petroli i l'electricitat, però aquelles empreses els hi han donat la volta i avui aquelles empreses funcionen. El problema de la banca pública fa 12-15 anys es considerava tècnicament quebrada, semblava que allò no es podia arreglar, doncs també el senyor Suronji va fer un pla de sanejament que va costar 500.000 milions de dòlars i allò es va arreglar. Sense anar més lluny, quan va començar la crisi econòmica amb la fallida de Lehman Brothers, immediatament després d'allò es deia un dels països del món que més sofrirà la crisi econòmica és Xina, perquè clar, la demanda d'Estats Units i d'Europa migrarà molt i llavors pobres d'ells. I al moment que el creixement caigui per sota del 7%, les masses al carrer, pam, pam, pam. El cert és que això, com m'he sabut, no ha passat. Xina ha seguit creixent el 10%, com si no passés res, durant aquests anys des de la crisi. M'explicava fa no gaire l'ambaixador de Mèxic el següent. L'economista Stephen Roach, que publica sovint de Morgan, l'home clau de Morgan Stanley per Àsia, per Xina. En aquests moments professor de la Universitat de Yale, ja és gran, i que publica unes llargues columnes al Financial Times tot sovint, em va dir l'ambaixador de Mèxic fa poc, just després de la fallida de Lehman Brothers, vaig estar en una reunió aquí a Pequín amb el Stephen Roach i ell va dir a l'audiència, una audiència de xinos i estrangers, va dir, els pròxims anys creixereu el 6%, tant si us ho cregueu com si no us ho cregueu. I va fer així, 6, 6.
I l'ambaixador mexicà em va dir, pues mira, fa uns mesos vaig portar l'Stephen Rhodes aquí a l'ambaixada, va ser tan amable de vindre'ns a fer una xerrada. I jo vaig dir, escolti'm, senyor Rhodes, jo hi era aquell dia, què t'he de dir d'allò del 6 del 6? I que aquest home, un dels grans experts mundials sobre l'economia xina, va dir, miri, jo ja no entenc res, aquests xinos deuen tindre un llaç directe amb els de dalt. Vaig sentir a dir fa uns anys a Tung Chi-hua, que llavors era el chief executive de Hong Kong, el primer que va haver-hi després de la recuperació de la sobirania per Xina, un excapitalista de Xangai ja gran, reeducat a Anglaterra i Estats Units, que té una naviera a Hong Kong, en fi. Li vaig sentir dir aquesta frase. Greenspan m'ha dit que Xina té la millor classe política del món. Greenspan avui és evident que té un cartell que és el que és, no? Quan van sortir les memòries del Greenspan, això de Age of Turbulence, ràpidament vaig anar a buscar el llibre i vaig llegir de la primera lletra fins a l'última del capítol sobre Xina. No diu aquesta mateixa frase, potser perquè hauria sigut massa pejorativa per als Estats Units i els Estats Units del segon Bush tampoc necessitaven gaire que ningú els critiqués. Bé. Però després de llegir aquell capítol em va quedar molt clar, perquè ho havia dit, una gran admiració per la classe politico-econòmica de Xina, que tan poc temps després de sortir d'una economia planificada i tancada han aconseguit un grau de sofisticació tan elevat en el maneig d'una economia de mercat, aquesta economia mixta que hem dit, però amb un element de mercat molt gran i manejant tipus d'interès, coeficients bancaris, pom-pom, amb una gran soltura i amb el poder de l'estat autoritari. I, d'altra banda, Greenspan parla amb una admiració, diria que sense límits, de Suronji, aquest primer ministre del que ja he parlat diverses vegades, que per mi és el més gran personatge que ha produït Xina en aquests 30 anys després de Deng Xiaoping. I en el llibre diu Greenspan, l'havia tractat quan era governador del Banc Central i vicepresident de la República, després el vaig tractar quan era, perdó, i viceprimer ministre, després el vaig tractar quan era primer ministre i el vaig veure a Pequín una vegada l'any 2005, quan ja feia 3 anys que havia deixat el càrrec. I diu, de la manera que em va parlar dels problemes de l'economia xina, de l'economia americana, de l'economia mundial, de com ell pensava que s'havien d'encarar aquests problemes, tindria molta feina, conclueix Greenspan, de trobar un primer ministre amb actiu a qualsevol país del món que pogués comparar amb aquell home que portava 3 anys jubilat. Jo he comprovat que aquesta admiració no solament la té Greenspan o Kissinger o Brzezinski, he comprovat que a Amèrica està molt estesa una opinió que és una barreja d'admiració, aprensió, en fi, una certa enveja, però els hi tenen una gran admiració. Aquesta és la veritat, veuen que són. D'on ve aquesta capacitat de la classe política? Aquí tinc un punt que per mi, de moment, és més que res una intuïció, no el tinc prou estudiat. Potser el Manel en sap molt més que jo d'això, però que he arribat a la conclusió que ha de ser una de les coses que tinc d'intentar comprendre molt més, que és la vella màquina de l'estat de Xina. Aquí vam inventar això de les oposicions fa 100 anys. A la Xina fa 2.000 i pico d'anys. Ja des de fa 2.000 anys els magistrats, els ministres, els ambaixadors, els governadors, tota aquesta gent eren els que passaven els exàmens imperials. I tota aquesta màquina de l'estat, la burocràcia, la meritocràcia, evidentment subsisteixen avui. I el que encara es diu Partit Comunista de Xina és la més gran meritocràcia del món, 80 i pico de milions de persones. Allí es puja, allà dintre, de manera molt estricta, segons els mèrits,
Jo, que m'he passat 10 anys veient governadors de províncies, alcaldes, gent de les assemblees a tots els nivells, dels secretaris i funcionaris del partit, a l'administració central, a tot arreu. No vull dir que no hi hagi excepcions i que no hi hagi algun enxufat i que no se'ls hagi colat algun, però en general són gent que fa molta impressió. La manera de promoure el funcionariat dintre d'aquesta meritocràcia, més o menys, i ara parlo de Hu Jintao, l'actual president de Xina, és així. Tu destaques a la Lliga de la Joventut de la facultat, llavors arribes a ser president de la Lliga de la Joventut a nivell nacional. Si ho fas bé, vas de vicepresident, de vicegovernador en una província no gaire important. Després tornes de viceministre en un ministeri. Després passes de cap del partit o de governador en una província ja important. Després, bé, a cada un d'aquests passos et fan passar per les escoles del partit, on et miren per dalt i per baix, el departament d'organització del partit, que és la més gran agència de headhunters del món, i també basen les promocions en opinions dels superiors, dels iguals i dels inferiors. I tot això, i això són mecanismes que venen de segles i de vegades de mil·lennis d'història. És a dir, que quan ells es resisteixen a la democràcia occidental, no vol dir que un dia no arribin a mecanismes polítics molt més oberts que ara, que jo crec que hi hauran d'arribar, i potser a coses assemblades. I el mateix Wen Jiabao ja ho diu, la democràcia no és un producte dels països capitalistes, la democràcia és un producte de l'evolució de la història universal. I de la mateixa manera que el mercat tampoc és un producte del capitalisme, sinó que també és una cosa que, és a dir, nosaltres no deixarem d'agafar això en un moment donat i de la manera que creguem que s'ha de fer perquè vingui d'Occident. Això pot ser que... Bueno, tanco tot això. Com deia, ningú coneix el futur, però és evident que aquesta gent ha acreditat una capacitat de resoldre els problemes ja durant un terç de segle que permet pensar que potser seran capaços de ser-ho. Jo entenc que la seva presència vol dir que m'estic passant... Eh que sí? Miri, jo crec que estaríem tota la nit. Sí. Però com que m'agradaria que la gent... Molt bé. Si us sembla, uns minutets més, només parlo d'una cosa més, que crec que és molt rellevant. L'obsessió tecnològica de Xina. Xina té una veritable obsessió tecnològica perquè en un moment donat, després d'haver sigut durant anys i panys i segles i més segles el país que ho va inventar quasi bé tot, en un moment donat cap allà al segle XV-XVI, sense que s'acabi de saber molt bé per què, aquestes fonts s'aixuguen, Xina amb un complex de superioritat, evident, no complex, sentiment de superioritat que en una gran mesura responia a la realitat. No necessitem a ningú, som més que els altres, fem una gran muralla aquí, no volem ni comerciar. Bé, aquell despreci pel món exterior l'han pagat molt car, no? Ja haguessin escoltat els jesuïtes, aquells del segle XVI, ara aquesta lliçó ja l'han après. Conseqüència d'aquest tancar-se. Dilluns de la revolució industrial, l'any 1840 arriben els vaixells de ser inglesos i ensorren els barquets, els xampans de fusta dels pobres xinos. Bé, un segle d'humiliació brutal sofreix Xina i doncs aquesta lliçó l'han après. Hem d'estar tecnològicament a l'altura si no volem que ens torni a passar el que una vegada ja ens va passar. L'any 2009, en tot el món, es va gastar de l'ordre d'$1 bilió en I+D. D'aquests, Estats Units, 325.000 milions, Japó, 123.000, Xina, 100.000. En percentatges del PIB, Xina està gastant l'1,5%, Estats Units el 2,5%, la mitja del G7 és el 2,1%, Japó i Corea gasten el 3,5. Bé, això és així, però resulta que a l'última dècada la mitja del G7 s'ha mantingut estable al 2,1 quan Xina
ha doblat en aquesta última dècada per passar del 0,7 a l'1,5. I l'objectiu que tenen és arribar al 2,5 l'any 2020 d'un PIB que creix molt ràpid, naturalment, i no estan pas disposats a aturar-se allí. Volen passar del fet a la Xina al inventat a la Xina. El gasto en educació l'any 2006 va suposar el 2,8% del PIB l'any 6 i l'any 10 el 4%. I el pressupost dedica el 12,4% a educació. És cert que és un pressupost baix que només suposa el 25% del PIB. Totes les administracions xines només disposen del 25% del PIB del país. Aquest plan quinquenal aprovat preveu que cada any del plan hi haurà augments del 22,7%. El factor determinant, naturalment, és els titulats en ciència i en enginyeria sobre el total d'universitaris. Si el G7 el percentatge és del 25%, 25, als Estats Units només és del 15 i a Xina és el 40. Vaig sentir fa poc una dada realment extraordinària del president de la Universitat de Yale, que a mi no em surt, que diu que el creixement de la població universitària de la Xina de l'any 2000 a l'any 2010 supera tota la població universitària d'Estats Units. El professor de Yale no pot haver dit cap animalada així. Ell s'ha basat en unes dades diferents de les nostres. Però jo les dades que tinc és del Banc Mundial, que si, no, perdó, de la OCDE són aquestes dades, que si l'any 90 Estats Units tenia el 20% del total d'universitaris del món, l'any 2010 només tenia el 13, del 20 al 13 en 20 anys, i que Xina havia doblat els últims 10 anys la població universitària per arribar al 15. Clar, si Xina té el 15, el 7 o 8 dels quals és el creixement dels últims anys, i Estats Units té el 13, però diguem que a mi les xifres que em sortirien és que el creixement de la població universitària a la Xina els últims 10 anys equival a la meitat de la població universitària d'Estats Units, el qual ja et posa la pell de gallina. Com he sabut, a la Xina els 9 membres del comitè permanent del Politburó, els que manen de veritat, són tots enginyers o científics, i si a la Xina el 30% de les titulacions universitàries són enginyers, 30%, el G7 són el 12 i als Estats Units només el 6. Vaig estar fa poc a la Universitat de Tsinghua, que ha fet el centenari, l'MIT de Xina, i em van explicar que ells admeten cada any 3.300 estudiants i que les sol·licituds passen dels 6 milions. I vaig sentir dir al vicepresident tecnològic de Nokia en unes jornades de Mont-Saint-Benet de fa pocs anys, que potser hi éreu alguns de vosaltres, el següent. Qualsevol cosa que fa l'Stanford o l'MIT també la fa Tsinghua. Entre d'altres coses perquè Tsinghua, Peità i les grans universitats xines hi ha mils de graduats i doctors que venen d'Stanford, de l'MIT, de Harvard i de les grans universitats americanes. Bé, l'informe PISA últim, com recordeu, diu que Xangai ha passat davant de Finlàndia i que ja són els primers amb tot, amb lectura, amb comprensió, amb matemàtiques, amb tot. Bé, vaig sentir a dir a l'Àngel Gurria, secretari general de l'OCDE a Xina, fa poques setmanes, el següent. Per fer l'estudi, l'informe PISA, a l'OCDE hem agafat 12 províncies de Xina. L'última està al nivell d'Estats Units. A wake-up call, va dir. I aquest wake-up call és ni més ni menys que això que acaba de dir l'Obama fa no gaire, de Sputnik moment. Fa 50 anys ens vam assustar quan els russos van tirar l'Sputnik, ens van posar les piles i resulta que nosaltres vam ser els primers d'arribar a la Lluna.
Doncs ara ve un altre Sputnik moment, és a dir, si no ens posem les piles, pobres de nosaltres. El que passa és que la pobra Unió Soviètica era un gegant amb peus de fang, amb aquell sistema de producció absurd, i la Xina no ho és. Quina és la resposta que Espanya i la Unió Europea i els mateixos Estats Units, com diu l'Obama, han de donar davant d'aquest repte de Xina? Doncs tothom el sap, ja ho deia l'agenda de Lisboa. I+D+I, educació. El que passa és que l'agenda de Lisboa l'any 2000 va dir això, perquè l'any 2010 Europa fos l'avantguàrdia mundial i no s'ha fet quasi res amb aquests 10 anys. En canvi, a la Xina resulta que ho diuen i ho fan. Bueno, jo callo, sé que he parlat massa. Gràcies per la vostra atenció i ja fareu preguntes. Pero yo pensaba que me habían dicho que la economía en la escuela diplomática era una María, pero me parece que de María nada, ¿no? Con lo cual, mi trabajo es muchísimo más fácil porque lo ha dicho prácticamente todo. Lo que pasa es que yo voy a diverger en algunas de las cosas que ha dicho y de esta manera generar un poco, si no sería todo muy aburrido, ¿no? Y como soy economista, traigo un PowerPoint. No se asusten, que lo pasaremos muy rápido porque la mayoría de las cosas ya se han dicho, ¿no? Bueno, esto es lo que se ha dicho básicamente. Esta es la viñeta de Forges de hoy. Algún día, hijo mío, todo esto será China. Bueno, pues esto es el resumen de, digamos, un resumen rápido de lo que es la forma de pensar general sobre China, ¿no? Yo voy a mencionar muchos temas, pero me voy a centrar en algunos aspectos muy concretos que ya han sido mencionados y en los cuales pues intentaré hurgar un poco más, no demasiado. Quiero hablar de las verdaderas armas de destrucción masiva que tiene China. China no necesita este portaaviones que acaban de votar, tiene los bonos de Estados Unidos, y con eso ya tiene suficiente. Consumid malditos, el embajador ya lo ha dicho, el nuevo plan quinquenal lo que quiere hacer es que los chinos consuman más. Esto es un gran problema, nosotros no lo entendemos, porque lo que necesitamos hacer es consumir menos, sobre todo los americanos, pero nosotros también. Y el último punto es desigualdad creciente, pero ¿aceptable o hasta cuándo será aceptable? Y por último, hablar de los peligros. Yo no quiero hacer el Rubini aquí, ¿eh? No voy a hacerlo ni voy a pretenderlo, pero sí que voy a hablar de algunas cosas que tienen que ver con las cosas que dice Rubini. Todo esto, ya lo ha dicho el embajador, una economía que crece al 10% cada 7 años se dobla, por lo tanto. Entonces, la economía china tuvo un bajonazo impresionante durante la crisis, ya lo ven, 9,2. Como bajó mucho, necesitó un estímulo de gasto público, que fueron 600.000 millones, porque la economía estaba ranqueante, y esto le ha subido un poquito al 10,3. Por lo tanto, todas estas. Con esto lo que quiero decir es que muchos de estos comentarios públicos que hacen el primer ministro, el Politburo, sobre queremos reducir la tasa de crecimiento de la economía, una de dos, o no son sinceros o no pueden, simplemente. Es una bestia que se les ha ido de las manos. Bien, estos son lo obvio, ¿no? Y el embajador ha dicho exactamente todos estos puntos, por lo tanto no voy a repetirlos. Quizás pararme en el de la producción industrial. La producción industrial en China ya ha superado a la de Estados Unidos. Solo en los servicios, China es segunda detrás de Estados Unidos, pero bueno, esto se resolverá dentro de poco también. Bien. ¿Cuál es el problema ahora? El problema ahora de China es justamente el contrario. Es como parar a la bestia. La bestia va desbocada y ahora lo que tenemos es una economía sobrecalentada con una inflación prevista oficial del 6%. Y quiero hablar del tema de los datos, porque el embajador ha hablado de muchos datos económicos, que son los datos oficiales, etcétera. A mí me gustaría contarles mi experiencia cuando estás en el campo y miras los datos, porque esto tiene mucho que ver con la meritocracia china. Voy a intentar ligar las dos cosas porque creo que son importantes. Y sobre todo, el problema fundamental es que el precio de los alimentos está creciendo mucho más del 6%. Está creciendo en torno al 11%. Pensemos que la bolsa, digamos, la parte más importante del consumo de las familias más pobres son justamente alimentos. Por lo tanto, cuando hablamos de que la inflación es el 5,4% y se prevé que sea el 6%, bueno, eso es la general. Pero a los más pobres les afecta otra inflación, que no es esa. Intentos por dominar a la bestia. Ya lo ha comentado el embajador. Ayer subieron los tipos de interés de préstamos al 6,56 y subieron también los de depósitos, aunque un poco menos. 3,5. Exacto, sí. Con lo cual el spread todavía se ha abierto más. Y aumentar el ratio de reservas. Quiere decir, el banco tiene que mantener de media un 20% porque el crédito está absolutamente desbocado.
Bien, temas de interés, de los cuales no voy a hablar, pero que se habla y que son importantes. La deslocalización, dumping social y el valor del yuan, tema muy importante. La teoría de las tres monedas, esto es las monedas de reserva de Estados Unidos como un país que pierde el dólar como moneda de reserva y lo comparte con el euro y con el yuan. Esta es, digamos, la novedad. El efecto que tiene China sobre, o el rápido crecimiento de China sobre la demanda de alimentos y la demanda de materias primas. Esta es una externalidad negativa que genera sobre todo los países en desarrollo, los desarrollados también, pero sobre todo en los países en vías de desarrollo. El nuevo imperialismo económico, a mí la palabra imperialismo la detesto, pero bueno, como siempre se habla de imperialismo, pues diré, por eso está entre comillas, China tiene inversiones en África, en América Latina, para garantizar el suministro de materias primas y por intereses geoeconómicos y geoestratégicos. Yo he estado en Etiopía y en Addis Abeba, tú vas a una tienda de estas de souvenirs y dices, mira este animalito tan curioso, etíope, tal, mira abajo y pone Made in China. Cualquier cosa, incluso los tejidos están hechos Made in China. No tiene sentido, ¿por qué estos etíopes no hacen los tejidos? Pues no lo hacen. Todo es Made in China. El efecto, yo creo que este es el tema más importante, es el efecto del rápido crecimiento sobre las emisiones contaminantes. Esto que ya se preveía, porque sobre esto yo estuvimos trabajando hace 15 años ya. Ya sabíamos que con proyecciones de tasas de crecimiento mucho más bajas de las que realmente han sucedido, esto es un tema fundamental, donde, de nuevo, la dialéctica oficial y la realidad de lo que el gobierno hace van por caminos diferentes, ¿eh? La firma de acuerdos o la no firma de acuerdos, etcétera, tiene mucho que ver. El aumento de la corrupción y el tema del empleo para inmigrantes rurales en las zonas urbanas. Pero yo me quiero centrar en tres temas. Primero, desequilibrios globales. China como la causa última de la crisis financiera global a la que hemos asistido. Esta es la teoría de Ben Bernanke, porque la otra teoría es que la culpa fue suya. Por lo tanto, él dice, no, han sido los chinos. No ha sido el tipo de interés de la Reserva Federal, ha sido que los chinos compran demasiados bonos americanos. Y al comprar tantos bonos americanos, pues está haciendo que el tipo de interés a largo plazo lo ha mantenido tan bajo durante mucho tiempo que aquí han habido unos locos insensatos que han pensado que el riesgo había desaparecido y se han puesto a hacer virguerías financieras que nos han llevado al desastre, ¿no? Esta es un poco la teoría del saving glut, que es la favorita de Ben Bernanke por eliminación, ¿no? Y tiene que ver justamente con esta situación en la cual grandes cantidades de ahorro de China se dirigen a la compra de activos financieros, sobre todo en Estados Unidos, manteniendo los tipos de interés a largo plazo muy bajos y, por lo tanto, generando un boom de inversión, tipos de interés reales en algunos casos negativos. Sobre todo, lo más importante es que estos flujos de capitales son justo los contrarios de lo que nuestras teorías predicen. Nuestras teorías predicen que el flujo de capitales va de los países desarrollados hacia los países en vías de desarrollo, que es donde está la productividad marginal del trabajo es más alta. Sin embargo, aquí sucede todo lo contrario. Los flujos van del país poco desarrollado a los países más desarrollados. Esto es una cosa interesante en este caso. Y tenemos los nuevos Reyes Magos. Los Reyes Magos ya no son los padres, son los chinos. Y de esto ya también habla el embajador. China acumula 3 billones de dólares en reservas internacionales. Por lo tanto, tienen llamándoles a la puerta a todos, incluyendo a nuestro presidente, que fue a pedir dinero para las cajas y, bueno, ya sabemos toda esta historia. Pero también ha comprado dinero de los fondos de rescate europeos, también ha comprado bonos de los fondos de rescate europeos, también compró entidades financieras americanas en mitad de la crisis o casi en mitad de la crisis, y lo más importante, tiene 1,15 billones de dólares de deuda de Estados Unidos. Porque nos hagamos una idea, porque comparemos, eso es como el PIB de España, más o menos, de un año, y porque nos hagamos otra idea, la Reserva Federal tiene un poquito más que ellos, no mucho más, ¿eh? La Reserva Federal. Por lo tanto, bueno, esto ya nos da una idea de a qué nivel. ¿Qué pasaría, y esta es la pregunta que mucha gente se oye a veces, qué pasaría si China volcara toda la deuda que tiene de Estados Unidos en el mercado o dejara de comprar? Pues eso sería una bomba atómica. De entrada, los americanos tendrían que apretarse el cinturón de una manera como nunca lo han visto. Esto que dicen ahora de tendremos que recortar nuestros gastos, no, recortar nuestros gastos es prácticamente quedarse a cero. Obviamente esto no puede suceder, porque inmediatamente tendría efectos negativos para la propia China. Son chinos, pero no son tontos. Por lo tanto,
lo que harán, esto no puede ser, que en un momento lo que sí que podrían hacer es dejar de comprar activos denominados en dólares y empezar a comprar activos denominados en euros. No sería el mejor momento de hacerlo ahora, pero en cualquier momento en el futuro podríamos ir a las dos o a las tres monedas. Además, y aquí de nuevo, aquí empiezo a hablar sobre los datos. Uno de los secretos mejor guardados es en qué están invertidos las reservas chinas. No se sabe exactamente en qué denominaciones. Hay estimaciones. Las estimaciones dicen que dos terceras partes están en activos denominados en dólares. Bien, problema fundamental. Un exceso de ahorro. Es todo lo contrario de los problemas que tenemos nosotros. Es absolutamente lo contrario. Yo trabajé con estos datos de unas aldeas chinas. Un experimento. Llegan unos señores del Banco Mundial y del Gobierno Central y Provincial y ponen en marcha un montón de proyectos. Agricultura, movilidad laboral, salud, etc. 400 millones de dólares en 35 aldeas pobres en tres regiones particulares. Comparadas con otras 35 aldeas donde no hubieron estas inversiones. Analizaban los datos y decías, ostras, el consumo no ha cambiado. Esta gente, que muchos de ellos viven con menos de un dólar al día, no están consumiendo más los que reciben la inversión frente a los que no la reciben. Claro, lo primero fue despedir al research assistant porque dijimos, esto no puede ser, macho. Te has equivocado, búscate otro trabajo, esto no puede ser. Hasta que nos dimos cuenta de que realmente lo que hacía era aumentaba la renta y sin aumentar el consumo aumentaba el ahorro. Estamos hablando de gente que vive con menos de un dólar al día. Este es el problema. Consumir malditos, que si no, nosotros no salimos. Bien. ¿Por qué ahorran tanto los chinos? ¿Por qué ahorran tanto? Fundamentalmente, el exceso de ahorro viene por varios motivos. Primero, porque falta un mercado de seguro doméstico que funcione adecuadamente. Segundo, porque faltan activos seguros domésticos. ¿Por qué compran bonos del Tesoro americano? Porque no tienen activos domésticos que puedan sustituirlos en términos de ese nivel de riesgo. El ahorro para compensar, y de eso el embajador también ha hablado, el ahorro para compensar la reducción de la provisión pública de servicios sanitarios y educativos y la falta de servicios financieros, ¿de acuerdo? Todo esto, el nuevo plan quinquenal intenta, como ha dicho el embajador, intenta precisamente que el ahorro disminuya y que aumente el consumo, pero, digamos, estas cosas que en una economía de mercado serían más sencillas porque, digamos, los precios acabarían equilibrándolo todo, cuando una tercera parte los precios no responden, es un poco más complicado. La otra cara de la moneda es el exceso de inversión o mucha inversión, porque exceso ya tiene una connotación negativa, digamos, mucha inversión. Muchos trenes de alta velocidad, metros por todas partes, puentes infinitos, grandes edificios gubernamentales, etcétera. Con una inversión fija cercana al 50% del PIB que ningún país ha visto nunca. Japón llegó al 35%. Y aquí les hablaría de las burbujas viajeras, pero me lo voy a dejar para otro día, porque si no, no nos movemos suficientemente rápido. Al siguiente, que es pobreza y desigualdad. Varios puntos. Primero, la reducción de la pobreza es espectacular. El que lo niegue es que no ha visto lo que, digamos, la situación. La reducción es espectacular, pero ha venido acompañada de un aumento de la desigualdad. Por lo tanto, en términos absolutos todos están mejor, pero en términos relativos todos están peor. Comparado con mi primo, estoy peor. Bien, lo segundo no es sorprendente. Los economistas, hace tiempo que hablamos de la curva de Kuttner. Pues en el desarrollo económico se produce una relación entre PIB per cápita y desigualdad que hace como una U invertida. Las primeras fases la desigualdad va aumentando y a partir de un determinado nivel de desarrollo la desigualdad empezará a bajar. Por lo tanto, digamos, hasta ahí razonable dentro de lo que teníamos previsto. El problema es cuánto aumenta. Una cosa es que aumente un poquito y otra cosa es que se dispare y suba mucho. Bien, estos son los datos que también ha citado el embajador. Son los nuevos datos del Banco Mundial de un dólar, 1,25 y 2 dólares con las nuevas medidas de paridad del poder de compra. Y bueno, pues se ve en el año 81 con un dólar por día habían 730 millones de pobres, en el año 2005 habían 106 millones. Por lo tanto, una caída espectacular de 624 millones. Y lo mismo sucede con todas las medidas. Yo quiero llamar la atención sobre el hecho de que 2 dólares por día no es mucho,
Y en $2 por día habrían todavía 473 millones de personas que estarían por debajo de $2 por día. En términos de pobreza también cuenta mucho la composición sectorial y geográfica de la actividad económica, y la reducción de la pobreza es un poco independiente, o sea, tiene que ver con la tasa agregada de crecimiento, pero no hay una relación directa uno a uno, tiene mucho que ver con la composición sectorial y geográfica. Y aquí traía algunos datos de algunas provincias. Esta es, por ejemplo, Guangdong, que tenía unas tasas de pobreza rural elevadas al principio de la muestra, y en estos momentos está como Shanghái en la parte rural, y estas son de la parte urbana. Por cierto, estos datos, para conseguir datos en China, hay que pedirlos a la agencia oficial, porque los datos individuales, los datos de encuestas donde vienen individualizados, no los comparten. Solamente tú le dices, hazme una extracción separando la parte rural y la parte urbana, y te hacen una extracción, pero no tocarlos, no los tocas. Bien, al mismo tiempo que la pobreza se ha disminuido mucho, la desigualdad ha aumentado mucho también, ¿vale? Y estamos hablando de desigualdad entre individuos, que es esta de aquí, y desigualdad entre provincias también ha aumentado mucho, y desigualdad entre zonas o entre provincias que están en la costa y provincias que están en el interior. Las provincias de la costa son mucho más desiguales que las provincias del interior, también con unos niveles inferiores a las del interior. Peligros básicos, y con esto acabo. Bueno, primer peligro, la inflación desbocada. La inflación tiene un efecto muy negativo sobre la aceptación de las políticas, sobre todo porque, como he dicho antes, parte de la inflación es mucho más alta de la inflación media y afecta a las clases, digamos, que tienen menos nivel. Desigualdad excesiva y posición relativa. Llega un momento en que, cuando la renta per cápita es suficientemente elevada, a mí ya no me interesa tanto cuál es mi renta per cápita, sino cuánto tiene él y cuánto tengo yo, la comparación. Y en esa comparación, en esa posición relativa, es la desigualdad la que cuenta, no la pobreza. Ahora bien, el mayor peligro, y aquí enlazamos con Rubini, es la deuda municipal. Y la adopción, a pesar de que, de nuevo, digamos, el discurso oficial dice estos capitalistas que desregularon todo, etcétera, etcétera, la adopción de las malas prácticas del capitalismo que desembocaron en la crisis financiera. Bien, la inversión, como antes comentaba, es enorme, y esto ha generado una deuda municipal que la oficial es 2,2 billones, la extraoficial cuenta aproximadamente unos 800.000 más, estaría en torno a 3 billones. Incentivos perversos, pues, ¿cuáles eran los incentivos perversos de los CEOs de las empresas americanas? El beneficio a corto plazo. Hay que crecer mucho y generar mucho beneficio porque, bien, ¿cuáles son los incentivos perversos en el caso de la meritocracia china? Bueno, para promoverte y llegar al Politburó, supuestamente que llegues al Politburó, lo que necesitas es que tu gobierno local o regional crezca muy a prisa, en el corto plazo. Cuanto más a prisa crece, más subes, ¿eh? Esta es parte de la meritocracia, ¿eh? ¿De qué me suena esto? De que en el corto plazo el beneficio es lo que más, lo que te da, digamos, la altura. Un ejemplo de el efecto que tiene esto, de nuevo, en un estudio que hicimos sobre las provincias, tú sumabas el valor añadido de las provincias y sumaba mucho más del PIB de China. Pero muchísimo más. Ya se pueden imaginar por qué, ¿eh? Porque, digamos, van sumando. De nuevo, tuvimos que despedir a un research assistant y volverlo a contratar. Pero pensábamos que no hacía bien las sumas, ¿eh? Y no era ese el problema. El problema es, digamos, esta meritocracia. Las ciudades no pueden emitir deuda. Pero, bueno, ¿para qué están las entidades fuera de balance? ¿De qué me suena esto? Las entidades fuera de balance de los bancos americanos son lo que se llama el shadow banking, que es justamente el origen de todo el problema. Y consiguen créditos en base al valor de la tierra, que tiene un elevado componente de burbuja, aunque alguno dice que no, yo creo que sí. Porque una burbuja es simplemente una relación entre el precio de una cosa y la renta de las personas. Entonces, el precio de la vivienda en China no tiene nada que ver con la renta de un chino medio. Solo faltaba que en la crisis se hiciera un programa de inversión pública, que es lo que comentaba, de 600.000 millones, por si no había suficiente. Y las ciudades continúan contando con el aumento del precio de la vivienda en el futuro para obtener ingresos. ¿De qué me suena esto? No hace muchos años, ¿eh? Aquí, por aquí cerca, ¿eh? No hace falta irse muy lejos.
Algunas ciudades tienen inventario de vivienda para 8 años y siguen construyendo. Con la idea, de nuevo, una idea que aquí también fue muy popular, los inmigrantes lo van a comprar todo. Oiga, sí, vienen muchos inmigrantes, pero un inmigrante que no tiene renta no es demanda, es solo un cuerpo, pero no tiene capacidad de compra. Por lo tanto, allí se dice lo mismo, toda la gente que está en el campo quiere venir a la ciudad, sí, pero la gente que está en el campo, ¿cuántos yuan gana al mes? Bien, ya hay ciudades, ya hay alguna ciudad que no puede pagar los intereses de la deuda. Esta es la última. La reacción gubernamental es, si no se construye más rápido, muchos de los problemas de nuestras ciudades no podrán resolverse. Esto es junio de 2011. Bueno, déjenme acabar con una viñeta del Roto de España en 2006. En el mismo momento en que dejemos de construir, todo se derrumbará. Y de hecho acertó. Y aquí lo dejaré. El procés de creixement econòmic de la Xina en les últimes dècades representa, evidentment, per nosaltres, per Europa, per Amèrica, per la resta del món, tot un desafiament, tot un repte. És una allau de xifres, una allau d'impressions, de transformació accelerada que ens deixa moltes vegades incapaços de reaccionar i de acabar de veure. El cert és que també pot representar un desafiament i alhora una oportunitat, i és en aquest sentit, en aquest aspecte en el que volia una mica incidir, perquè sigui el creixement, l'ascens, diguem-ne, a l'escena internacional de la Xina, per nosaltres també una oportunitat, d'entrada l'hem de conèixer, hem de saber quin és el seu mobiliari mental, quines són les seves pautes de consum, quines són les formes de negociació, quins són els motors d'aquesta societat, quins són els miratges, com una mica anem veient, que ells mateixos es posen i ens ensenyen. Només en aquest escenari serà possible començar a poder invertir, a rebre inversió, a poder vendre, a poder tenir interlocució. Ahir mateix sortia a les notícies que un país que ha fet els deures en altres aspectes, com és Suècia, posa en el seu sistema escolar el xinès com a llengua obligatòria. Potser alguna cosa tenen a pensar-hi. La signatura de l'anglès la tenen bastant superada. La Xina és per nosaltres una oportunitat i el necessita conèixer-la en aquests termes merament instrumentals, merament de no quedar descol·locats, de no saber què està passant amb un agent, amb un actor principal de l'escena internacional i amb un actor principal que no és lateral, sinó que forma part o que simplement constitueix la cinquena part de la humanitat. Per tant, un capdalt importantíssim i també present entre nosaltres. Però més enllà d'això, volia, des d'una perspectiva també humanística, mostrar com pot ser una oportunitat i un enriquiment si tenen en compte que la globalització no necessàriament és només una circulació de capitals i de béns i de productes i una lliure circulació del comerç, sinó que també pot ser, i no només ha de ser també una igualació a la baixa d'unes pautes de consum, de cultura de masses iguales, de si mateixes, amb uns centres comercials, uns fast foods, etc., sinó que podria ser també una forma d'enriquiment, de diàleg, de tradicions i de formes de vida i de diguem-ne, maneres d'entendre el món diferents. Abans apuntava molt d'encert el nostre ambaixador, Eugeni Barabolat, que la pauta civilitzatòria que hi ha al darrere d'aquest creixement xinès hi té alguna cosa a veure, és a dir, que aquesta Xina que els últims 30 anys no para de créixer no surt del no-res, no és un bolet que creix de sobte del terra, ni és un producte únicament d'algun dirigent preclar i il·luminat que de cop ha tingut la saviesa d'aplicar una recepta màgica, sinó que alguna cosa hi té a veure un llegat civilitzatori que fa que, de fet, cada cop més, quan la història adopta una perspectiva global, es veu que com a mínim fins al segle XVIII tenia un protagonisme en l'escena internacional econòmic i en l'escena asiàtica, evidentment, també política, etc., de primer ordre. És a dir, que potser els europeus no n'érem gaire conscients, entotsolats en el nostre eurocentrisme, però aquells que hi van anar entre el XVI i el XVIII, des de Matteo Ricci fins a aquells que el van conèixer i van parlar i van dialogar com Voltaire, i van veure un lloc on s'hi podien aprendre coses, on s'hi veia una riquesa, un coneixement. Un dels debats historiogràfics en l'última dècada
que ha generat doncs, molta bibliografia i molta controvèrsia que té la Xina com a comunisme és el debat sobre la gran divergència, és a dir, en quin moment i de quina manera la Xina queda enrere respecte a Europa i respecte a la resta del món. Fins al 18, doncs, això, molts indicadors econòmics de volum de negoci, de volum econòmic, de comerç, de captació de per exemple, de metalls preciosos, la plata que venia d'Espanya, de Mèxic i que anava cap allà, la Xina tenia una importància molt superior a la que fins ara hem cregut veure. Bé, el que vull dir és que si la Xina fins al 18 tenia aquest pes, està recuperant una posició, en certa mesura, una posició que tenia el món, una posició que tenia, evidentment, en l'àmbit asiàtic, i això és així perquè doncs, al darrere tenia una tradició administrativa, tecnològica, doncs, que havia resolt de maneres diferents problemes similars als nostres i dels quals en podem aprendre, ens poden enriquir, ens poden interessar per bandes molt diverses. És una tradició, com totes les tradicions, que a la mesura que s'actualitza pot donar lloc a instrumentalitzacions una mica barroeres, com des de diguem-ne, a vegades la concepció de que els asiàtics han d'estar predestinats i gairebé genèticament marcats per ser governats de forma autocràtica, cosa que no és certa, i això, els valors asiàtics doncs, no, són submisos, etc. No necessàriament, i no és així, però o a vegades de posar, fer una mena de cosificació d'aquesta tradició al servei de discursos diguem-ne, patriòtics o imperials. Al marge d'això, les tradicions i els llegats culturals són també fonts, són capdals, són rius vivificadors i que en certa mesura s'actualitzen sobre el present. Evidentment, la Xina actual és un fruit complex des del punt de vista dels valors, dels intangibles, on hi convergeixen els valors de la modernitat, de la globalització, del postcomunisme també, de la societat líquida, del desengany de l'idealisme maoista i de la presència dels valors de la societat diguem-ne, de consum, hedonista, individualista, materialista, però alhora té la perduració d'alguns valors i d'algunes formes culturals que venen de molt lluny. Podríem veure un exemple amb la pròpia escriptura. L'escriptura xinesa no és la més antiga de totes les que hi ha, la sumèria, l'egípcia són molt més antigues, però de les antigues és una que perdura, una que encara és present. I xifra, perquè és parcialment ideogràfica, símbols, conceptes que venen del 1500 abans de Crist i encara són operatius i visibles per qualsevol xinès. Aquesta llengua, aquesta escriptura, per exemple, ens permet, per posar un exemple molt concret i molt diguem-ne, evident, com hi ha determinades maneres d'entendre el món que són diferents. A la llengua xinesa, la manera de... La llengua i amb la mentalitat general, la manera de projectar el temps sobre l'espai és completament diferent a nostra. M'explico. Si jo ara preguntés a qualsevol dels presents on és el futur, cap a on camines quan vas cap al futur, és evident que vas endavant. Anem cap al futur, busquem el futur, caminem. En la llengua xinesa es manifesta i en la mentalitat una mica al contrari. El futur està al darrere i el present i el passat és allò que tens al davant. I així paraules com hou o qian, que fan compostos referits a temps o espai, ens ho mostren. Això de què ens parla? Ens parla d'una manera d'entendre el món, el procés històric, el procés del pas del temps i qualsevol procés, un procés en el qual hi ha un fluir, una dinàmica en la qual t'hi vas trobant. I allò que coneixes, allò que pots veure, que pots contemplar, és allò que ha passat, allò que evidentment està al davant. El passat és aquí, el futur no en saps res, i no el vas a buscar sinó que el trobes. I per tant t'hi adaptes i t'hi poses, ets en un corrent i el corrent va circulant. Això fa un procés de desenvolupament d'una tradició de pensament estratègic, de pensament que entén l'individu sempre connectat a un estat de coses, a una situació, que entén la societat com una constant adaptació. Llavors, aquesta dinàmica, aquest exemple, ens permet veure com això, una teoria de l'acció, la idea de llibertat, que nosaltres podem triar a la dreta, a l'esquerra, en termes absoluts, no és exactament el mateix als xinesos, no són deterministes. Aquest riu no et porta i no pots fer res, tens un marge de maniobra. Pots tirar a l'esquerra, però ets com un navegant. Per tant, la idea d'una perspectiva, de saber cap a on van les coses, d'un aclariment del clima, és molt important. Llavors, altres elements, s'ha parlat aquí, per exemple, de fins a quin punt els governants doncs,
la Xina es defineix com un socialisme de mercat, que és una mena de paradoxa, o aparentment, o una mena d'oxímoron. El pragmatisme, el fer conviure aparents contraris, diguem, convertir les idees en instruments, és una tradició que ve de molt lluny. Llavors, bé, tot això són exponents simplement de que hi ha una dinàmica que ve de lluny i que es manifesta i que s'actualitza en una mentalitat quotidiana, una concepció del cos, una concepció de la malaltia, no entesa com a alguna cosa que cal combatre i cal curar, sinó com una cosa que cal preveure i que cal evitar que es produeixi, etc. etc. Aquesta tradició, a la qual podem simplement conèixer perquè ens interessa, etc., també ens pot permetre entendre comparativament elements de la nostra pròpia tradició, valors, concepcions de l'individu, concepcions de la llei, concepcions d'un pensament, d'una tradició que ha estat sobretot d'un pensament ètic, polític i natural, ens llega també un llegat, diguem-ne, una tradició en forma de patrimoni molt ampli, etc. Evidentment, tot això, tota aquesta tradició, com deia abans, interactua amb la modernitat, s'hi adapta, s'hi situa, i les espurnes, les tensions que sorgeixen entre aquesta modernitat i aquesta tradició tenen o aporten singularitats, moments que també, per exemple, al llarg del segle XX hi ha dues dècades o dos períodes especialment productius en aquest sentit. Un són doncs, el període que va entre el 1910 i 1930, entre el moment de la caiguda de l'imperi i un moment previ, diguem-ne, la crisi ja profunda que conduirà a la República, que és un moment d'apertura, de coneixement, de cerca de referents, de molta traducció cap a l'exterior, i culturalment doncs, una figura com un escriptor com Lu Xun, que si el nostre cànon internacional global no fos tan eurocèntric, doncs tindria un protagonisme, ens manifesta tota aquesta tensió des d'un expressionisme, etc. Un altre moment d'una gran intensitat i d'una gran importància i que encara d'alguna manera es projecta sobre el present, és el que es produeix amb el postmaoista. Als anys 80, a partir del 78-79, la Xina no només s'obre a la inversió estrangera i hi ha una, diguem-ne, transformació i relaxament de la pressió sobre l'Estat, sinó que aquest relaxament, aquest alliberament de forces, diguem-ne, de la societat civil que progressivament es va produint, implica també la recepció de tota la modernitat en pocs anys, és a dir, a cop es tradueix i es coneix a la Xina des del marquès de Sade fins a Flaubert i des de Nietzsche fins a Freud, i tot això produeix una mena de borratxera cultural, que es coneix això com la febre cultural, de la qual en surten creadors d'un gran interès, creadors per bandes diverses. Aquells que fan servir la paraula escrita han arribat menys perquè ens falta intermediació, ens falta aquesta interlocució potent. Potser allà on hem entrat millor és allò que entra pels ulls, el cinema, el cinema xinès, el cinema que es produeix a Hong Kong, el cinema que es fa a Taiwan, etc. Ha estat capaç de desvetllar uns interessos i de globalitzar-se també i de crear unes capacitats de reflectir la seva experiència de la modernitat que ja no només interessen els prèviament interessats en coses xineses, però, com deia abans, també en literatura, noto com Yu Hua, que a través de la saga, a la novel·la Brothers, anomena Xiongti, reflecteix l'evolució d'aquests últims 40 anys en la societat, en l'impacte a través de dos germans, un que s'enriqueix molt i un altre que va fent la viu-viu, a través d'una mena de saga picaresca i amb un gran humor, està traduïda a Seix Barral. És una novel·la impressionant i impactant i que no arriba a tenir encara l'impacte que tindrien, per exemple, els autors japonesos, doncs, per factors potser complexos i, entre altres, perquè encara és una novel·la traduïda a través d'una llengua interposada. Nosaltres encara no tenim aquesta interlocució directa. Veiem, per tant, una capacitat o una necessitat de saber què està passant allà, també perquè les percepcions, històricament, les percepcions d'allò que passa a la Xina sempre han estat molt mediatitzades, molt, podríem dir, en blanc i negre. Hi ha un autor, Raymond Dawson, que a finals dels anys 60 va fer un llibre que es deia El camaleó xinès, reflectint la història de les percepcions i de les reinvencions que havíem anat fent els europeus de la Xina. Com passant de la sinofília a la sinofòbia, de veure un país que creixia, un país que s'enfonsava. Aquí mateix ho hem vist fa uns moments, els que diuen això acabarà malament, això va molt bé, això és un desastre, això va molt... Estem constantment, potser perquè les dimensions del país són tan grans i es pot agafar la part pel tot, o potser perquè està tan lluny i es pot a vegades, doncs, confondre la perspectiva,
i moltes vegades perquè hi projectem allò que volem veure. Llavors, històricament sempre hem tendit a això, a inventar-nos la Xina, a veure-hi una mica coses diverses. Per això apuntava que és molt important el tenir en compte la complexitat de com la societat xinesa i la seva escena creativa és un exponent i també la seva escena, com ha apuntat l'ambaixador Bregolat, la seva escena en el camp del coneixement, no només en xifres absolutes de nombres d'estudiants, sinó el seu creixement exponencial en les revistes indexades. Quan va haver la crisi fa uns dies amb el cogombre, els que van desxifrar el genoma i el van enviar cap aquí va ser a Pequín, perquè tenen una capacitat de processament, i això ens ho explicava no fa gaire el doctor Bertran Petit, té una tecnologia que utilitzant mecanismes diguem, o aparells, etc., que venen d'aquí, els expremen i allò que tardem 30 dies ho fan en un dia. És a dir, la seva aposta en ciència, en els àmbits de tecnologies com genètica, biomèdiques, en els àmbits de les tecnologies renovables, aeroespacials, i en general el coneixement, però també, com deia abans, en la creació, són exponents d'una Xina molt més diversa, molt més, complexa, i on no tot ve de dalt, ni on tot, i el que ve de dalt moltes vegades el que fa és recollir o conduir unes tendències que són de la pròpia societat, i sobretot dels sectors més dinàmics d'aquesta societat, urbans, joves. Pensem, per exemple, que l'aparició del mercat a la Xina es va produir en l'àmbit rural i es va produir a finals dels anys 70, i es va produir perquè els propis camperols de Sichuan, etc., van decidir que, aprofitant una mica el desgavell de la transició del postmaoista, van començar a vendre dels horts que ells mateixos es feien, els pollastres, els ous, i van generar mercat. I aquest mercat després va ser legalitzat, o van començar a dividir-se les terres, i van dir això de la comuna és una olla, fem cadascú la seva terra, cada família, i per tant l'Estat a vegades ha anat al darrere de la societat. I el mateix passa en el camp de la informació. L'aposta per internet, per exemple, a vegades es diu la Xina, l'internet està censurada. Allò que és notícia no és que estigui censurada, sinó és que malgrat això fan gairebé de tot. I diuen gairebé de tot, opinen, i al marge d'opinió en la premsa publicada, la més independent és, sobretot, curiosament, la premsa econòmica, la premsa Canton, Nanfan Zhoumo, etc., gent que a partir d'aquests elements doncs, marquen idees i percepcions diverses del país, però l'important és això, l'impuls de la societat civil, la diversitat de percepcions que moltes vegades no es visualitzen perquè el propi discurs oficial els neutralitza. I jo diria que els propis xinesos són conscients d'allò del poder tou, de la importància de donar-se a conèixer a través d'una visió no només polititzada, sinó també cultural, però a vegades no acaben potser de, i aquí els xinesos, quan dic els xinesos em refereix al poder xinès, de donar-se compte fins a quin punt les pròpies dinàmiques de la societat són els millors amics que tenen. I amb això voldria acabar. Gràcies. Ni hao. Hola, sóc estudiant de Ciències Polítiques d'aquí de la Universitat Pompeu Fabra, em dic Pau, i volia preguntar sobre si poguessin... primer de tot, moltes gràcies per aquesta excel·lent conferència i també si poguessin comentar la situació dels drets humans actualment a la Xina, sisplau, i per altra banda, si des del vostre punt de vista seria necessària implementar la llengua xinesa a les escoles d'educació primària aquí i per què i com es podria fer. Moltes gràcies. Havien demanat per aquí? Sí, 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 aquí primer aquí i després allà. Sí. És conegut que pot ser l'economista del grup. És conegut que avui dia una empresa en aquest nostre país, si vol contractar un treballador que vol que li pense pagar 1.000 euros o que el treballador necessite 1.000 euros per poder-se treballar, a l'empresa al final n'ha de pagar uns 2.000. I per altra part tenim un IVA del 18%. Em podria dir a la Xina quins són els dos paràmetres equivalents d'aquesta situació? I aquí. Jo tinc una pregunta i és jo volia saber la importància que ha tingut el recuperar Hong Kong
que ja era una societat capitalista desenvolupada per al llançament de la Xina, ja que ells no tenien molta experiència amb el nou sistema, ja era un sistema comunista molt tancat. Fem una cosa, responguin sisplau a aquestes preguntes, hi ha un parell o tres de veus més demanades. Endavant, el que vulgui. Sobre el tema de dels drets humans i de l'oposició, etc. Bé, és evident que la Xina és un sistema autoritari i un sistema que coarta drets civils, drets humans. També és evident que hi ha hagut una transformació, és a dir, que com deia abans, des del 79 ara hi ha un procés d'evolució, que hem de mirar en termes dinàmics, i que hi ha hagut una millora en alguns aspectes, però també en alguns moments un retrocés, com s'ha produït aquests dos últims anys, on potser per una conjuntura de tipus successòria o per la por, diguem-ne, a contagis de dinàmiques com les de les revoltes del Gessamí o de les revoltes perifèriques que hi ha hagut a Tibet o a Xinjiang, hi ha hagut un enduriment de polítiques i en aquest sentit. No hi ha una oposició en el sentit, o no es pot visualitzar una oposició formal, però sí que hi ha, per una banda, uns brots puntuals, de vegades molt virulents i molt nombrosos, reconeguts pel propi sistema, de tensió social, que són més reactius, que són de la gent aquesta que es veu perjudicada, doncs, per expropiacions, per atur, per corrupció, etc, etc, però que no s'articulen políticament, són més aviat malestars socials, ja dic, moltes vegades manifestats d'una manera molt desesperada i molt, a vegades fins i tot violenta. Es produeix també una visibilitat de sectors creatius, de sectors intel·lectuals, de sectors professionals, advocats, periodistes, etc, etc, que es mouen al marge o més enllà, sempre uns passos més enllà de la legalitat, dels límits, i que forcen aquesta legalitat. I això és el que em sembla més rellevant. No parlem tant d'una mena de dissidència, sinó d'una gent que, actuant sobre la societat, està empenyent les coses i arriscant-se, perquè la societat xinesa, el poder xinès ha entrat en una mica la dinàmica dels últims anys, per exemple, dels països socialistes de l'est, és a dir, d'una mena de renegociació d'allò que es pot fer o es pot dir, i a vegades això ha fet que la gent prengui riscos constantment. I alguns... Gràcies. Vostè té... Sí, a veure, sobre els drets humans, que és un tema del que també podríem parlar molta estona, a mi em sembla que aquest tema va quedar ben situat el mes de gener passat, quan el president Hu Jintao va anar a Washington, amb el que ell va dir i amb el que li va contestar l'Obama. Hu Jintao va dir una cosa que d'altra banda no era nova, perquè pràcticament de forma literal això ho havia dit el Suronji, el primer ministre que jo he citat diverses vegades, fa uns anys, i el capítol del meu llibre sobre els drets humans, de fet, comença amb aquesta frase del Suronji, que després pràcticament va repetir el Hu Jintao a Washington al gener. I aquesta frase diu: Xina té un llarg camí per recórrer en matèria de drets humans, però els drets humans a la Xina no han estat mai tan bé com ara. I les dues parts de la frase són inapel·lables. Potser aquests últims dos anys hi ha hagut efectivament aquest retrocés per diverses raons, però bàsicament això és, crec, correcte. I l'Obama li va contestar dient: reconeixem que Xina ve d'una història i d'una cultura molt diferent de la nostra, reconeguem que els 30 anys últims vostès han fet uns grans progressos, reconeixem que vostès han tret de la misèria cents de milions de persones i esperem que, igual que els últims 30 anys vostès han fet grans progressos, els 30 anys vinents en seguiran fent. Jo crec que l'un i l'altre van estar, jo diria, impecables, des del meu àngul, objectius. Ningú pot discutir que Xina avui no sigui un país molt més ric, molt més educat, molt més informat, molt més plural i molt més lliure que no era, no pas el que hi havia fa 30 anys. Jo sempre recomano el viatge a Pyongyang. Jo, quan estava a Xina l'altra vegada,
estava acreditat a Corea del Nord. Ara no, perquè ho portem des de Seul. Però fa 10 o 12 anys, quan van decidir obrir relacions amb Pyongyang, em van acreditar a mi. Bueno, això vol dir que hi vaig anar unes quantes vegades. I allò és un país que fa por. Vull dir, a les 7 del matí et desperten els altaveus que hi ha pel carrer amb música militar i les consignes del dia. Hi ha un parell de canals de televisió que segueixen donant imatges de la guerra de Corea i dient que els americans se'ls volen menjar. No hi ha cotxes, veus a la gent caminant per les cunetes de les carreteres, els trens van a 40 km per hora. Hi havia un tsar de Rússia allà uns segles enrere que això dels trens és perillosíssim perquè la gent té la idea de que poden avançar, es poden moure, bueno, doncs per si a casa allà els trens van a 40 per hora. Arribes amb el teu mòbil allà a la frontera, te l'agafen i et diuen, mira, això es queda aquí, el dia que vostè surti ja li tornarem. Que la gent ni tan sols sàpigui que el mòbil existeix, per no parlar d'internet. Doncs bueno, el viatge a Pyongyang és molt interessant perquè evidentment fa 40 anys Pequín era igual que Pyongyang. I avui Pequín s'assembla molt més a Barcelona o a Nova York, òbviament, que a Pyongyang. Jo diria que, ara hi he estat en una discussió, jo amb això dels drets humans he dedicat cents i cents d'hores, quan havia sigut ambaixador a la Xina abans, les dues vegades, quan havia sigut director polític al Ministeri, que això ho discutíem a Brussel·les per veure la política comunitària, fa 10 o 12 anys la discussió que teníem allà a la Xina els ambaixadors era si intentaven condemnar a Xina la Comissió de Drets Humans o no, i si intentaven fer-ho amb els americans, que eren els que sempre empenyien. Sempre que ho vam intentar, vam perdre, perquè senzillament Xina té els vots. És a dir, que si tu fas una votació democràtica a la societat internacional, Xina té els vots, no els tenim nosaltres. Té els vots perquè és creditor dels països que voten? No, però, pel que sigui. La gent diu que Xina té raó i no que en tenim nosaltres. Això ara ja s'ha deixat de fer. Ja ningú intenta condemnar la Xina perquè només és fer el ridícul, en el sentit que no la pots condemnar mai. I per mi, i ara aquest any, a la reunió que vaig ser allà dels ambaixadors, després quan vam acabar vaig dir, home, quina prova de realisme, ara ja no mirem de condemnar la Xina, ara ja només parlem de tonteries, punts i comes. Acabo dient que evidentment, clar que Amnesty International i la Comissió de Drets Humans fan la seva feina i tenen raó en moltes coses, no ho nego pas, però avui els verdaders fronts per la promoció dels drets humans a la Xina no són Amnesty ni tal. Els verdaders fronts per la promoció dels drets humans a la Xina es diuen 700 milions d'internautes, o 400 milions més ben dit, 700 milions de telèfons mòbils, cents de milions de turistes, dotzenes de milions de turistes que van i venen, mig milió d'estudiants a l'estranger, noves classes socials. Això és el que està portant cap a un país, ho ha dit el Manel, tant si volen com si no volen, tant si ho entenen com si no ho entenen, que ho entenen i que no necessàriament no ho volen, només que ho faran als seus ritmes, a la seva manera, al seu aire, i a darrere de la cortina no dubteu que a la Xina hi ha un debat tremendo. Només, perdoneu si podem estendre una mica massa, cito una petita història. Alguns de vosaltres segur que coneixeu, i jo conec molt, i el Manel, per exemple, segur que coneix, el professor Liu Ji, que ara és el president honorari de l'Escola de Negocis de Xangai, del CEIPS. Bueno, jo en aquest senyor l'he pogut conèixer bastant a prop. Aquest home era un dels ideòlegs de Jiang Zemin, és a dir, de l'anterior president de la Xina. Amb ell se li atribueix la invenció de la doctrina de les tres representacions, això que diu el Partit Comunista representa les forces avançades de l'economia, forces avançades de la cultura i les grans masses populars, contra aquella formulació maoista de obrers, camperols i soldats. Bueno, evidentment, les forces avançades de la producció vol dir els tècnics, els enginyers, els empresaris. Això va ser la base teòrica per obrir la porta del que encara es diu Partit Comunista de Xina en els empresaris privats, és a dir, en els capitalistes. I aquí també ve el que deia el Manel, que un cap de Xina
és capaç de sumar coses contràries, no? El yin i el yang, això és molt fondo. Vull dir, aquí la lògica socràtica i aristotèlica i cartesiana es basa en el principi de contradicció. Una cosa no pot ser la contrària, doncs la Xina no. Allò, la nit comença a migdia. Sí. És a dir, que la nit es torna dia i el dia es torna nit, i amb un cap xinó conviuen les contradiccions. Un pot ser un gran llibertí i al mateix temps ser un místic. Això en el seu cap són així, fan aquesta mena de coses. Doncs si hi ha un país que podia fer una síntesi entre el capitalisme i el comunisme, evidentment aquest país no era altre que la Xina, no? I respecte a la pregunta que ha fet la senyora de quina manera el fet Hong Kong és un dels factors aquests modernitzadors? Hong Kong ha sigut un miracle per la Xina. Diuen, Anglaterra va deixar a la Índia la llengua anglesa, encara que el Financial Times, citant el British Council, ho vau llegir, deia fa no gaire que a la Xina hi ha més gent que parla anglès que a la Índia. A la Índia parlen anglès el 5% de la població. Xifres del British Council, no meves. Bé, doncs, a veure, on volíem anar? Hong Kong. Ah, sí, Hong Kong. Bé, doncs, els hi van deixar la llengua anglesa a la Índia i a la Xina li van deixar Hong Kong. Hong Kong ha sigut un miracle. És evident que aquella escola del capitalisme més salvatge del món, una vegada un ambaixador japonès em deia a mi, frase que tu, Manel, me l'haurà sentit perquè jo la cito quasi cada dia, el veritable animal econòmic no és el japonès, no és el coreà, vostès què saben? El veritable animal econòmic és el xino. I els que han vist Hong Kong, Taiwan, Singapur, Indonèsia, les minories xines, a Indonèsia, Tailàndia, Malàsia, pam, pam, no hi ha xino pobre fora de Xina. Són uns empresaris nats. Doncs Hong Kong ha sigut el gran model que ha ajudat a inspirar-se. De seguida van posar allà a la vora Shenzhen per ser el filtre que absorbia totes les coses de Hong Kong. Aquell poble de 30.000 habitants fa unes dècades, que ara té 10 milions d'habitants. Bueno, què més voldrien els russos que fa 300 anys o els que fossin 200, els inglesos, o encara que haguéssim sigut els espanyols, els haguéssim agafat Murmansk o Vladivostok i després els haguéssim tornat transformat, pues, encara que només fos amb la quarta part de Hong Kong. Això vol dir que la pregunta que li ha fet aquest noi, farem bé de posar l'estudi del xinès al nostre sistema educatiu? Bueno, jo això fa temps que ho dic, em sembla que és absolutament evident, ja ho fa la Generalitat Valenciana, cuidado, se'ns han adelantat, les escoles oficials a València ja n'ensenyen, evidentment ha de ser a primària i a secundària només algunes escoles i només de forma potestativa. Però això és evident, jo fa temps que ho dic a tots els que se'n posen al davant, a les administracions. Les escoles privades a Barcelona o a Madrid sabeu que ja hi ha professors de llengua xina a tot arreu perquè els pares, una mica amb visió del món, ho demanen, i els fills i nets que tingueu no els hi podeu fer un regalo més gran que posar-los a estudiar xino. Això em sembla de sentit comú elemental. Professor García Montó, tenia res a dir? En València lo hacen para explicar educación para la ciudadanía. Vale. El tema és que ensenyen xino, ja el contenido és secundario. Anem a fer una última ronda, dos o tres, bueno, hi ha moltes paraules però no podré donar totes. Feu-les breus, sisplau, perquè hem d'acabar a mitja, com a molt tard. Molt breument. Sí. Em dic Pere Andreu Bach, soc sotsdirector del CIMNE, Centre Internacional de Metodologia. Perdó? Sí. Sotsdirector del CIMNE, Centre Internacional de Metodologia i l'Enginyeria. Estem obrint una seu a Beijing. La meva pregunta respecte a totes les explicacions que s'han fet donen una visió una mica confusa del que és la Xina. En part pot ser perquè els xinos no es mostren tal com són, en part pot ser perquè tenen pors i aquestes pors es reflecteixen en no mostrar-se tal com són i no sé si aquestes pors són col·lectives o són la suma de moltes pors individuals, i en part pot ser perquè nosaltres no tenim la capacitat de comprendre'ls. I llavors voldria que em fes una mica la reflexió respecte a aquest punt de vista. Gràcies. Molt bé, fem les altres preguntes i acabem. Si les feu ràpid, les fem totes. Hi ha molt d'interès. Hola, Facultat de Dret de la Pompeu.
M'agradaria demanar què en pensa el senyor ambaixador de la complicitat de la Xina amb règims com el de Birmània, Sudan o Zimbàbue. Només això. Molt bé. Un altre allà. Una pregunta. Es conocido por todos que una de las grandes decisiones de Deng Xiaoping fue obligar a los grandes dirigentes de China a que tuviesen que jubilarse a una determinada edad. De ahí que él planificase lo que sería la tercera y la cuarta generación de dirigentes chinos, que ha sido Hu Jintao y Wen Jiabao. Pero esta última generación, la que va a coger el poder dentro de un año, la quinta generación, no fue planificada por Deng Xiaoping. Entonces, la gente en China, o tanto los embajadores, la gente que tiene contacto con los dirigentes chinos, ¿qué espera de esta nueva generación? Bueno, pues ahora, así, allá, última. Farem molt brevíssimament les respostes. Hola. Moltes gràcies, abans de res. Parlant de la Xina és curt, no? És difícil no allargar-se, però dues preguntes. La primera, el Huang, no? És a dir, què passa amb la moneda quan es parla de que es manté artificialment baixa? Quins són aquests beneficis que es treuen aquests bancs públics del que s'ha comentat? I la segona és la preocupació respecte al moment en què ens trobem, no? Els drets humans comencen a ser antieconòmics. I Xina, Brasil, Rússia, Índia no són països precisament democràtics ni que creguin en les llibertats individuals. A partir d'aquí, quines reformes s'han de fer aquí o allà i com preveuen el futur? Bé, això em temo molt que ha de ser molt telegràfica la resposta. Estem parlant del consens de Pequín i això té molta discussió, però bé, si volen fer-ho el més ràpidament que puguin. Endavant. A veure, Sudan, Zimbàbue, pues, Aràbia Saudita, los diamantes de Bokassa. Tothom és un cínic i tothom va de cara a lo seu, o sigui que els xinos deixeu-los estar. L'Àfrica. Treure els xinos de l'Àfrica és facilíssim. Només cal que els occidentals donem als països africans condicions millors que els xinos, començant per obrir els mercats agrícoles europeus i americans. Què passa amb els xinos a l'Àfrica? Primer, els xinos diuen, home, aquests senyors que van arribar 100 anys abans que els portuguesos no ens van esclavitzar, ni ens van dominar, ni ens van fer res. Se'n van emportar un parell de girafes per ensenyar-les allà a Pequín. Segona, no això solament, sinó que nosaltres i ells hem sigut víctimes dels mateixos colonialistes que han sigut els europeus i els americans. Això són fets de la vida. Arriben els xinos, els hi perdonen els deutes, els hi construeixen carreteres, estadis, universitats, com la que ha fet el Nueno, el IESE, el CEIPS de Xangai a Ghana. Els hi venen, a més, productes de consum baratos, que són justament el que els africans poden comprar. Els integren a les cadenes de producció mundials. De fet, Estats Units i Europa només s'han recordat d'Àfrica quan han vist que els xinos estaven allí naturalment comprant les matèries primes i el petroli a preus de mercat. És a dir, estem simplificant perquè no hi ha temps, però jo diria que de l'actitud normal, crítica a Occident sobre els xinos a l'Àfrica, el 30% és veritat, la resta és entre cinisme, hipocresia i enveja. Així de senzill. Sobre la qüestió de que els drets humans no són rentables. Bueno, dels drets humans ja n'han parlat una mica. Xina avança, o sigui, Xina avui és un país molt més lliure que fa 30 anys. Avui poden crear empreses i disposar del capital acumulat, poden decidir on viuen i treballen, poden decidir on eduquen els seus fills, si tenen diners a l'estranger, poden viatjar dintre de Xina i a l'estranger. Es pot donar exemples als que es vulguin. El terratrèmol, per exemple, que és un exemple que a mi m'agrada, de l'any que va morir Mao, l'any 76, llavors això no sortia a la televisió ni se'n parlava als diaris. És a dir, que van tardar
dècades em sapigué que s'havia mort no sé quants cents de mils de persones. El terratrèmol de Sichuan de fa 3 anys, a la mitja hora hi havia el primer ministre a la televisió i a les 3 hores havia agafat un avió i s'havia plantat allà. Per què? Perquè en un país amb aquesta quantitat de mòbils i d'internet, per molt que censuris, pues no hi ha manera. Internet, a mi em sembla que és un exemple paradigmàtic del que està passant a la Xina. Els xinos naturalment tenen aquest exèrcit de sensors que sabeu, 100.000 o els que siguin. Bé, no vull dir que no puguis fer alguna feina, però això, com diuen els castellans, és ponerle puertas al campo. Un tio una mica hàbil dona la volta. Llavors, els xinos voldrien el millor dels dos mons, internet i un país del segle XXI, sense que els ciutadans s'enteressin de coses que el poder no voldria que sapiguessin. Però si resulta que això és impossible i les alternatives reals són una, internet i pagar el preu d'una ciutadania cada cop més desvetllada, o bé, per no pagar aquest preu polític, que no hi hagi internet i tindre un país del segle XIX, ho tenen claríssim, vingui internet i sigui el que Déu vulgui. I això que dic val pels estudiants a l'estranger, que els agradaria que tornessin, siguent bons tècnics, però sense haver agafat idees estranyes, però si això no pot ser, i ho hi van i tornen com tornen, o bé perquè no agafin idees estranyes, que no hi vagi ningú, que vinguin els bons enginyers de Stanford i l'MIT i el de més ja ho negociarem. És a dir, que és això el que està passant. És a dir, per dir-ho d'una manera més clara, el canvi econòmic a la Xina, al mateix temps que està donant evidentment una nova legitimitat al partit i al règim, i sabeu que aquesta Pew Institution de Washington diu que sondejos que fan els americans a diversos països, que el grau d'acceptació que els governants tenen a Amèrica, Estats Units o Europa en els moments actuals de la crisi estan 30% i escaig, a Xina el grau d'acceptació és el 87% a l'últim Pew publicat a La Vanguardia fa pocs mesos. Bueno, doncs la ciutadania bàsicament a la Xina està contenta perquè li han donat un grau de benestar a la immensa majoria que fa 30 anys no s'haurien atrevit a imaginar que els seus descendents dintre de 100 anys, l'any 2100, ho tinguin. I ara la majoria, cuidado, ja sé que hi ha bolses de pobresa, ja sé que hi ha desigualtats, però la majoria ho tenen. Doncs, diguem que el creixement econòmic dona una nova legitimitat al règim, però, i aquesta és la contradicció fonamental del que està passant a la Xina, el mateix desenvolupament econòmic de mil maneres debilita la legitimitat del règim i la possibilitat de controlar la societat. I aquest és la gran contradicció que tenen. Abans m'havia posat a parlar de Liu Ji, el de Xangai, i després jo me'n vaig per les rames i m'oblido del que vull dir. Bueno, doncs volia dir el següent. Aquest Liu Ji, l'ideòleg de Jiang Zemin, una vegada em diu: acabo d'arribar de Suècia, he passat 3 mesos a Suècia. Què he trobat a Suècia? Un país on el 20% de l'economia és controlada per l'Estat, un sistema fiscal molt dur, que si apretes una mica més ja no hi ha inversió, un sistema de seguretat social que ho cobreix tot, una igualtat de rentes tal que del més ric al més pobre va de 10 a 1 i un sistema d'igualtat d'oportunitats que, si el nen que ha nascut a l'últim racó de Suècia té condicions per ser primer ministre, arriba a ser primer ministre. He dit als amics suecs: això és el socialisme. He dit: no, això és el capitalisme humanista. Bueno, doncs, que l'ideòleg de Jiang Zemin se'n vagi a passar 3 mesos a Suècia, després t'explico això, aquest mateix professor Liu Ji, amb unes declaracions públiques a Xinhua, que estan recollides al meu llibre, a mitjans dels anys 90, va dir això: el dia que els xinos tinguin el suficient per menjar, per vestir-se i un sostre que els cobreixi, voldran ser escoltats. I si el país vol seguir sent l'avantguàrdia de la societat i vol de veritat servir el règim, de veritat vol servir el poble, haurà d'escoltar. A darrere de la cortina tenen un debat ferotge sobre com s'han d'adaptar, com ho han de fer, amb quins graus, fins a on, amb quines modalitats. Criteri de la llei.
Jo estic convençut de que Xina inevitablement serà un país més obert i més participatiu. Si aquesta participació política de la ciutadania derivarà cap a un sistema més o menys democràtic assemblat amb l'anglès o amb el nostre, això no ho sé. M'atreveixo a dir que serà una altra cosa, perquè mireu, el Japó. Arriben els americans, guanyen la guerra i ve el general MacArthur i diu aquí dona constitució democràtica. Bé, així Japó va arribar a ser una democràcia. Bé. Passen 60 anys i sempre m'ha anat el mateix partit. I avui els caps grossos d'aquest partit són fills i nets dels que ho eren fa 60 anys. Vull dir, la cultura política d'un país, i en aquest partit, cuidado, manen els vells, perquè a Xina la tradició és que manin la gent gran. El Deng Xiaoping va arribar al poder quan tenia 73 anys. Bueno, una vegada, per cert, va vindre l'Alfonso Guerra, jo l'acompanyava, i li va dir, el Deng tenia ja 80 i tants anys, i li va dir, que jove que és vostè, i que jove que és el Felipe González, i que jove que és el rei. Vostès tenen temps per tot. Això l'home que als 80 i pico d'anys canviava el món on visquem i que per mi clarament és la personalitat política més influent del segle XX, el que va despertar la Xina després d'uns segles de dormir. I per cert, jo tenia un complexe i deia, bueno, què deuen pensar aquests tios d'un país que els hi fa arribar un ambaixador com jo, que llavors quan vaig arribar a Xina jo tenia 44 anys, què deuen pensar els xinos d'això, de mi i del país que els hi envia un tio com jo? I aquell dia, després d'aquella conversa, el Deng Xiaoping, ja em vaig quedar tranquil. Bé, jo crec que ara sí que ho hem de...